Dos menors d'edat detinguts per desordres públics i desobediència en la cinquena jornada de protestes a Tarragona per l'empresonament de Pablo Hasél. Els moments més tensos s'han viscut un cop les entitats convocants han donat per acabada la manifestació a la Imperial Tàrraco. Ha sigut llavors quan algunes persones han llançat ous, pintura i petards contra la subdelegació del govern espanyol. A continuació, un grup força nombrós ha pujat fins l'Avinguda Catalunya per acabar davant dels jutjats. Durant el trajecte, els manifestants han arrossegat i cremat alguns contenidors, han atacat una sucursal bancària i finalment han llançat pedres contra un grup de Mossos antidisturbis, un dels quals ha resultat ferit per un impacte. Poc després han arribat diversos furgons de la brigada mòbil i la policia ha acabat dissolent els manifestants que quedaven. Durant aquests moments de càrrega policial, 2 Mossos més han quedat ferits. Tot i la tensió de les últimes hores de protesta, la jornada ha començat de forma tranquil·la a la plaça de la Font amb les actuacions musicals del raper Fetiche 13 i la cantautora Aquila. Posteriorment, membres del sector cultural tarragoní com Tornavís Teatre o Roba Estesa han pronunciat diversos parlaments i les entitats de l'esquerra independentista convocants han llegit un manifest conjunt.